L'Ajuntament de València ha presentat avui un estudi pioner, un estudi per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques en els edificis de València. Estem amb Luisa Notario. Luisa, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Un estudi que diu que 118 edificis de la ciutat de València són viables per a esta instal·lació. Sí, efectivament. A veure, València en aquests moments no cap dubte que és un referent, som un referent ja en la lluita contra el canvi climàtic. Tenim este repte, no?, de ser en 2030 una ciutat climàticament neutra i en aquest sentit totes les regidories estan plenament involucrades, no?, en aconseguir este objectiu. En aquest sentit, el que presentem avui és aquest estudi, és un estudi, com tu dius, pioner, és el primer que fem d'aquestes característiques, sobre les 525 edificis que té l'Ajuntament de València per establir aquells edificis més viables per a poder instal·lar plaques fotovoltaiques en un futur. Quins són els resultats principals d'aquest estudi? Bueno, dins d'aquests 525 hem tret una base de dades de 118 edificis municipals, que és perfectament viable la instal·lació d'aquestes plaques fotovoltaiques, que amb el que aconseguirem dos objectius molt clars. Per una banda, aconseguir continuar reduint la factura elèctrica, que sabem que en aquest sentit València ja portem una reducció de més de 8 milions i mig d'euros a l'any, i per altra banda evitar les emissions de CO2 a l'atmosfera. Aleshores, estem molt contents, no?, perquè aquest estudi el que ens dona és una foto molt clara de quins són els edificis més viables per poder fer aquestes instal·lacions. Quina seria la temporalitat, Luisa, d'aquestes instal·lacions? Bueno, de moment hem fet aquest estudi, ara veurem a partir d'ara quin és el següent pas, però vull dir que en aquest moment el que tenim és aquesta imatge de quins són els edificis més viables, no?, per poder fer aquestes instal·lacions en funció de moltes variables, vull dir, en funció del consum que té, en funció de la teulada, en funció de l'orientació, vull dir, i a partir d'ara pues, el que hem d'establir són aquestes prioritats. Moltíssimes gràcies, bon dia. Gràcies, bon dia. L'Ajuntament de València, que continua caminant cap a l'agenda 2030, ara amb aquesta instal·lació, aquest estudi d'instal·lació de les plaques fotovoltaiques.